Moltes gràcies, senyora presidenta. Gràcies, senyors diputats, que han tingut la veu de quedar-se a escoltar aquesta moció. Senyora vicepresidenta, bé, al nostre entendre aquesta moció és molt oportuna i important que es debati avui i que es voti avui, el dia que coneixem que Catalunya té 615.000 aturats. 615.000 aturats, que són 49.000 aturats més que fa un any, quan va començar a governar l'actual govern de la Generalitat, quan va prometre que reduiria l'atur a la meitat durant aquesta legislatura. Per tant, si en el primer any ja hem incrementat en 40.000 aturats, realment tenim una tasca per endavant que gens ens fa preveure que pugui acabar reduint l'atur, si no canvia molt les coses. Quins projectes es proposen al nostre país per sortir de l'atur, de les retallades i la crisi? El nostre, el que proposem, Solidaritat Catalana per la Independència, plantar cara a l'Estat amb un model de concert econòmic real i dissenyar un full de ruta cap a la independència i sortir-nos-en d'aquest estat que va cap a la fallida sistemàtica, o bé el que han pactat Convergència i Unió, Esquerra Republicana de Catalunya, Iniciativa per Catalunya Verds, que és la d'intentar un pacte fiscal amb Espanya. Un pacte fiscal amb Espanya que defensen el mateix dia que el conseller de Territori de la Generalitat de Catalunya fa públic que l'Estat està deixant abandonades les obres al nostre país. El dia que l'Estat ens adonem, coneixem que està deixant abandonades les obres al nostre país, és el dia que aquí sortim a defensar el pacte fiscal en la línia del concert econòmic. Ja ho van intentar l'any 1999. Aquest Parlament de Catalunya va aprovar que l'objectiu era el concert econòmic. Ja ho van intentar l'any 2005. Aquest Parlament de Catalunya va aprovar que l'objectiu era el concert econòmic. I Espanya va dir no el 2001, Espanya va dir no l'any 2006. Ara tornem a intentar, com si fos el dia de la marmota, una vegada més demanar a l'Estat espanyol el concert econòmic perquè Espanya torni a dir que no, perquè el pacte fiscal amb Espanya és impossible. No els sembla que després de 12 anys, no els sembla que després de 12 anys de demanar el concert econòmic, gairebé agenollats a l'Estat espanyol, ja l'hauríem aconseguit, si fos possible. Hi ha hagut ja majories de tots els tipus. Ja hi ha hagut majories relatives, majories absolutes aquí, majories relatives aquí. No hi ha hagut manera possible d'aconseguir aquest pacte fiscal. Canviem ja el disc, canviem ja l'iPod, si vol, en termes més moderns, senyora vicepresidenta, però canviem d'una vegada per totes aquesta estratègia. A més, un pacte fiscal que vostès han pactat amb rebaixes, aquí. Un pacte fiscal que valgui la redundància han pactat aquí amb rebaixes. No incorporen la recaptació de les cotitzacions socials. Deixem el pagament de les pensions en mans d'un estat espanyol en fallida. Quan aquí es paguen més cotitzacions socials que no pas pensions es paguen els nostres avis i àvies. I per tant tenim un superàvit en el sistema de seguretat social catalana que podria generar un fons de previsió per al pagament de les futures pensions mentre l'estat espanyol està en fallida i és el qui no assegura que en el futur es puguin pagar realment les pensions dels nostres avis i àvies. Vostès també renuncien a acabar amb el dèficit i amb l'espoli fiscal. Incorporen en el pacte que han fet que se li ha de pagar una quota a l'Estat en concepte de cooperació territorial. Aquesta cooperació territorial que ens ha costat 16.000 milions d'euros l'any a 20.000 milions d'euros l'any en espoli fiscal, 3.000 euros per català l'any que se'n van a Madrid i no tornen dels impostos que paguem, aquesta cooperació territorial que vostès incorporen en el seu acord que s'ha de continuar pagant a l'Estat espanyol. Accepten també la lògica de les retallades a Madrid. Vostès pacten que aquest acord es podrà rebaixar també a Madrid, perquè nosaltres els vam fer una proposta, perquè no fos possible acceptar cap retallada per part del Parlament de Catalunya d'aquest concert econòmic a Madrid i vostès la van rebutjar. Què és el que proposem des de Solidaritat Catalana per la Independència? Un concert econòmic real i un full de ruta cap a la independència política del nostre país que ens permeti sortir de la crisi, sortir de l'atur, sortir de l'espoli fiscal. Que la Generalitat recapti tots els impostos, taxes i cotitzacions socials. Que la Generalitat tingui capacitat normativa sobre tots els impostos, taxes i cotitzacions socials. Que aquest model de finançament, abans de plantejar-se a l'Estat espanyol, es sotmeti a consulta popular del poble de Catalunya. Els hi sona això de referèndums, de democràcia, de preguntar al poble? Això que estan fent a l'Europa, no precisament la més avançada? Doncs aquí encara enrere. Aquí estem a l'altra riba del Mediterrani, no a la nord, a la sud, en termes de democràcia participativa. Una consulta popular a tota la ciutadania de Catalunya perquè puguin dir si aquest model de concert és el que volem i no acceptar cap retallada a l'Estat espanyol. Aquí tenim dues opcions. Continuar amagant el cap sota l'ala, continuar no fent res, i que aquesta previsió d'ingressos que vostè fa en el pressupost de la Generalitat de l'any 2012 o de l'any 2013
quan el rebin no el rebran en forma d'euros, el rebran en forma de pessetes, perquè l'estat espanyol ja l'haurà tret del sistema monetari comú. O bé, plantar-nos davant de l'Estat, defensar el concert econòmic, pactar un full de ruta cap a la independència, que Catalunya es quedi dins del sistema monetari europeu, que Catalunya es quedi dins de la Unió Europea perquè puguem ser un país pròsper, un país ric, un país amb futur. Dins d'Espanya, cap a la fallida, cap al fracàs. Amb la independència, cap a la prosperitat, cap a l'èxit i cap al futur. Aquesta és la proposta de solidaritat, vostès van cap a l'altre camí. Allà vostès amb la seva responsabilitat. El poble de Catalunya sabrà atorgar-los la responsabilitat d'aquest fracàs. Gràcies. Gràcies, il·lustre diputat. Presidente, vicepresidenta, diputados, diputadas. Nosotros, evidentemente, desde Ciudadanos, no estamos de acuerdo con el fondo de esta moción, es obvio, por lo tanto no entraré en su debate, pero sí profundamente en la forma. Me avergüenza como catalán que este Parlamento permita que se presente una moción que habla de expolio fiscal. Expolio. Expolio es quitar a alguien lo que le pertenece violentamente. Es intolerable que esta Cámara legitime expresiones tan corruptas, tan venenosas como las que ustedes inoculan al conjunto de la sociedad. Decía Rafael Campalans que la política es pedagogía. ¿Esto es pedagogía? ¿Es decir que cada español roba 3.000 euros a los catalanes? ¿Lo mismo que Plataforma per Catalunya, que hace apología del racismo? Ustedes hacen apología de la xenofobia fiscal. ¿Es pedagogía esto? ¿Le suena? Esto es suyo. ¿Eh? Un español robando a un catalán una cartera. Esto es suyo. Mire, señores, es absolutamente intolerable que este Parlamento permita que se utilicen términos envenenados y nocivos que alientan la xenofobia fiscal. Decía Víctor Klemperer, un filólogo judío que narró el ascenso del nazismo a través de la manipulación del lenguaje, lo siguiente. El nazismo se introducía en la carne y en la sangre de las masas a través de palabras aisladas, de expresiones, de formas sintácticas que imponían repitiéndolas millones de veces y que eran adoptadas de forma mecánica e inconsciente. Las palabras suelen actuar como dosis ínfimas de arsénico. Uno las traga sin darse cuenta, parece no surtir efecto alguno y al cabo del tiempo se produce el efecto tóxico. Ustedes quieren romper la sociedad y enfrentando a los ciudadanos. El lenguaje nacionalista y su semántica, sus palabras, son la semilla que buscan una cosecha de fértil miseria. Porque es miserable, miserable utilizar términos que solo podrían proyectarse a través de Radio Mil Colinas para enfrentar ciudadanos y territorios. Es intolerable, vergonzoso y abyecto. Señor Cañas. Acusar de robo, de expolio, acabo, presidente, de robo y expolio a los españoles de Cataluña tenía que ser reprobado por esta Cámara. Y que ustedes, un grupo de gobierno responsable, entre en esa semántica, solo les sitúa allá donde ustedes quieren estar, que desde luego no es la centralidad. Todos podemos compartir que queremos una mejor financiación para la comunidad autónoma, para nuestra comunidad autónoma. Pero utilizar el dinero, los recursos, para enfrentar ciudadanos y territorios es absolutamente lamentable y absolutamente repugnante. Gracias, vicepresidenta, diputados, diputadas. Ha sido usted diputado.